Avui us he portat una capsa nova i ara trucarem per veure què sortirà. Oh, mireu, m'ha sortit una floreta. Hola, floreta. Hola. I aquí també m'ha sortit una altra floreta. Hola, floreta. Hola. Ostres, quina veu tan diferent que teniu, no? Sí, jo tinc la veu aguda i jo tinc la veu greu. Ostres, doncs, escolteu, no ens podríeu cantar una cançó amb aquestes veus que teniu? Sí, sí. Doncs vinga, comencem. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen, i els nens macos al dematí s'alcen i reguen al seu jardí. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols, faves i pèsols. Jo també rego el meu hortet, faves i pèsols i julivert. Oh, molt bé! Escolteu, i no us agrada molt ballar una cançó que diu: jo sóc el greu, jo sóc l'agut. Sí, no? Sí, sí. Doncs molt bé, us la deixaré aquí la informació del vídeo perquè la pugueu fer a casa vostra. Adeu!